Més robatoris a la comarca del Vallès Oriental, sobretot en poblacions on hi ha habitatges aïllats. A Cardedeu n'hi ha hagut 140 propietats durant el primer trimestre, el que és menys, però, del que hi va haver l'any passat. Tot i així han sortit missatges per part de la ciutadania amb el lema Stop Robatoris a Cardedeu que xoquen amb l'Ajuntament. Però la situació no és una situació extraordinària. Fa mal, fa mal, perquè genera un debat i genera una, una altaveu que, que és improcedent. El que s'hi ha estat més anòmal són els robatoris d'elements de dins dels cotxes. En total, són 24 vehicles afectats. Tot i això, els episodis haurien conclòs després d'haver localitzat a les persones delictives s'ha pogut localitzar la, la, la persona o dues persones que efectuaven aquests fets i ja estan imputats i per tant el tema s'ha reconduït eh, de, de fet, molt, molt profitosament, en aquest cas, per, per nosaltres. La policia es manté alerta i demana la col·laboració de la ciutadania avisant les patrulles si detecten algun fet fora de l'habitual.